Benvinguts i benvingudes a la 14a gala de lliurament dels Premis Carles Rahola de Comunicació Local. Condueix la gala Marc Giró. Pues moltíssimes gràcies, moltíssimes gràcies. Bueno, moltíssimes gràcies, senyores i senyors. Quina alegria tornar-vos a veure en aquest lliurament dels Premis Rahola de Comunicació Local. Us donem la benvinguda als que esteu aquí, les autoritats, etc, etc, els periodistes, els que no són periodistes, també les persones que ens estan veient des de Televisió de Girona. Dieu hola, gireu i dieu hola, hola, hola a totes les persones que ens estan veient des de la televisió. Bueno, estem molt contents de tenir-vos aquí, els finalistes, els periodistes, ja ho he dit, a les autoritats i a totes les persones que no us ho heu volgut perdre, que no us voleu perdre aquesta gala que organitza la Diputació de Girona, aquí representada, i la demarcació de Girona del Col·legi de Periodistes, que cada cop són dues institucions que són més amics gràcies a aquests premis. Bueno, aquests premis volen recordar a Carles Rahola Llorenç, que va ser periodista, escriptor i escrivent, com vostès saben, de la Diputació, i que va ser afusellat a Girona el 15 de març de 1939 per les tropes feixistes, per les tropes franquistes. Un home bo assassinat, segons van dir, pels articles que va escriure. Els Premis Carles Rahola de Comunicació Local es van convocar per primera vegada el 2009, és la 14a edició, com vostès saben, acabem de dir-ho, per posar en valor el periodisme de proximitat, el que es fa des de les comarques de Girona, i per enfortir els lligams entre la Diputació de Girona i el Col·legi de Periodistes, que, torno a insistir, són dues institucions que gràcies a aquests premis cada cop són més amigues. Bueno, per parlar de periodisme local i de tot el que calgui, qui millor que el president de la demarcació de Girona del Col·legi de Periodistes, el senyor, i per ell demano un fort aplaudiment, senyor Jordi Grau, per favor. Miri, no s'ho pegui. A vostè. Bona nit, president de la Diputació, alcaldessa, delegada del Govern, autoritats, delegada del Col·legi de Periodistes de Catalunya, gràcies Joan Maria Morros per ser-hi, companys de la Junta de la Demarcació de Girona, periodistes, senyores i senyors. Volia dir que jo no sóc gaire amic del protocol, però després d'aquesta entrada, que ja que és la primera, doncs jo mateix m'he contradit. Porto molts anys a diverses juntes del Col·legi presidides per en Narcís Genís, junta que va impulsar aquests premis, precisament, i per en Joan Ventura, a qui voldria agrair la feina que han fet juntament amb tots els components dels seus equips. Però és la primera vegada que parlo en aquesta entrega dels Premis Rahola com a president de la demarcació de Girona, i per això permeti'm abans que res que vulgui agrair o que pugui agrair a tots els companys de la Junta sortint presidida per en Joan Ventura la feina que han fet durant tots aquests anys. Gràcies Sílvia Planas, Xavier Cosell i Xavier Masacs, i també a l'Eli Don, que hi era i continua sent a la Junta, juntament amb Susana Quintana, Rosa Gil, Jordi Ribot i Òscar Pinilla, que són els membres actuals de la Junta. I aquí som. Un record per a Miquel Ruiz Avilés, l'entranyable Bragas, que ens va deixar fa poc després de lluitar durant 12 anys contra malalties diverses que no li van fer canviar el caràcter ni les ganes de fer fotos i de continuar la tasca solidària que va començar amb la Fundació de Fotògrafs per la Pau. Fa mesos el van proposar i així va ser aprovat per la Junta de Govern del Col·legi de Periodistes com a col·legiat d'honor, juntament amb 5 companys més. Va morir 2 dies abans de l'entrega dels carnets, però va ser temps de saber-ho i agrair-ho. Un record per en Miquel. Avui estem de festa i donarem a conèixer els guanyadors dels Premis de Comunicació Local, que ja arriben a la seva 14a edició. Per endavant, l'enhorabona als guanyadors, als finalistes i, de fet, sobretot, a tots aquells que han participat fins als 105 treballs. També coneixerem si hi ha o no guanyador de la beca Rahola que atorga l'Ajuntament de Girona. Dissabte passat va culminar l'onzena setmana de Rahola, de la que n'estem particularment satisfets. Sota el paraigua del laberint de l'actualitat, amb la imatge que ens va dissenyar en Xavier Roqueta, hem portat a la setmana el fotoperiodista i Premi Pulitzer Emilio Morenati, el darrer Premi Nacional de Periodisme, el periodista i corresponsal Manel Elias, amb ells dos van parlar de guerres, la periodista gironina que viu a Itàlia, Alba Sidera, per l'alertar del retorn del feixisme, el periodista Eloi Vila, pel necessari record de la memòria d'avis i pares, i l'economista Santiago Niño Becerra, que ens va preparar per saber si sobreviurem o no a l'economia que ve. I hem tingut també dues exposicions ben interessants a la Biblioteca Rahola, una dedicada a Pablo García Cortés, l'entranyable Pablito en el centenari del seu naixement,
i a la Casa de Cultura els treballs de fotografia presentats a la Ola 2022. Vull agrair, doncs, a la Casa de Cultura de la Diputació de Girona i a la Biblioteca Pública Carles Rahola que ens hagin acollit un any més, i també a la Universitat de Girona, als Amics de l'UNESCO i al Diari de Girona, al Punt Avui, la Televisió de Girona i Ràdio Vila Blareig, que ens ajudin a tirar endavant aquestes conferències que parlen de periodisme i de la seva relació amb la societat actual. Agraïment que voldria fer extensiu a la gent del Departament de Difusió i de Protocol de la Diputació i a la Secretaria Tècnica del Col·legi de Periodistes de Girona, l'Anna Estartús. Sense tots ells, la setmana i aquesta festa no serien possibles. Vivim temps complicats pel periodisme i sobretot pels mitjans de comunicació i pels periodistes. Ens estan canviant les eines, però hem de saber lluitar per preservar el que és la base de l'ofici. Transmetre amb rigor els fets i l'anàlisi dels fets per permetre entendre a la ciutadania el món en el que vivim i fer-ho sense distorsionar ni mentir, diferenciant informació i opinió, deixant de banda modes com les del clickbait, desemmascarant les falses notícies, fent comunicació sense fer propaganda. I tot això sota l'empara i el paraigües del codi deontològic del nostre col·legi, un col·legi que treballa per defensar la llibertat d'expressió i la llibertat de premsa, perquè fent-ho defensa el dret a rebre informació a la que tenen dret els ciutadans i de la que nosaltres som només la corretja de transmissió. Per això i perquè volem fer periodisme i de qualitat, defensem aquests drets. També el de les dones a practicar-los en l'exercici del periodisme sense coaccions de cap classe i reivindicant sempre el dret que tothom té a la presumpció d'innocència. I ara que venen eleccions municipals, el dret dels mitjans públics a poder fer la seva feina amb criteris periodístics, sinó els que dicten alguns des dels jutjats. També cal recordar que hi ha guerres al món, a Ucraïna, però també al Kurdistan, a Síria i a llocs com el Iemen, dels quals no en parlem prou ni prou bé. La guerra és un fracàs. Hi ha periodistes que juguen la pell, i a vegades la hi deixen, per explicar-nos-la. Ho han fet aquí a Girona fa pocs dies, amb Marc Marginedes, que va estar 6 mesos segrestat per Estat Islàmic, l'Emilio Morenati o el propi Manel Elias. Però hi ha molts companys que estan sobre el terreny, entre els quals els enviats dels mitjans catalans i gironins, el col·legiat gironí, per exemple, Josep Places en Lites, que hi és amb l'equip de Catalunya Ràdio, i el fotoperiodista Adrià Salido. Que tinguin sort, que facin bé la seva feina i sobretot que tornin, i que tornin bé després d'haver fet una feina lloable i necessària, però en un perfecte estat de salut. Per això aprofito per fer una defensa aferrissada del periodisme. I d'acord amb l'esperit d'aquests premis del periodisme de proximitat, d'allò local, proper, del país, el mateix rigor que es demana als grans mitjans nacionals i internacionals s'ha de trobar en els que estan més propers al ciutadà, amb l'afegit que aquí el receptor de les notícies coneix de ben a prop la realitat i fins i tot a qui la transmet. I per tant no ens podem permetre ni hem de fer-ho ni caure en el risc de fer-ho, d'intentar manipular-ho. Però també cal reivindicar aquest periodisme de proximitat perquè en els mitjans de comunicació propers, de premsa, de ràdio, de televisió, mitjans digitals, hi ha l'escletxa per la qual potser ens en podrem sortir. La informació de proximitat interessa i en països capdavanters s'està revertint la situació dels darrers 30 anys. Però aquest periodisme que reivindiquem es pot traslladar també a altres àmbits en els que intervenim, la comunicació institucional o corporativa, la digital. En aquests àmbits cal també seguir les regles del codi deontològic i fer bé la feina. I aquesta és una sortida laboral a la que s'han acollit i s'acolliran molts periodistes, col·legiats o no. He parlat del col·legi i en defenso el seu paper i el suport que estem donant a la nostra gent, però ho faig extensiu a la resta dels periodistes, col·legiats o no. Volem donar suport a la professió i ho continuarem fent. El col·legi està en debat permanent i encara com ha de ser en un futur molt proper amb l'elaboració d'un pla estratègic molt ambiciós que vol concloure amb la convocatòria d'un congrés de periodistes. Ja tindrem temps de parlar-ne. Però també pot i ha de donar suport aquells periodistes als quals els hi calgui assessorament jurídic i laboral. Per això també constituirem, així ho va anunciar el degà i ho va aprovar la Junta de Govern, un punt lila per donar suport a possibles abusos de tots tipus, també laborals. En definitiva, som i volem ser la casa dels periodistes. Emilio Morenati, Premi Pulitzer, va dir en la seva intervenció la setmana a la Ola que sense periodisme no hi ha democràcia i sense periodisme tampoc hi ha llibertat. Llarga vida al periodisme. Gràcies. Moltíssimes gràcies de veritat, Jordi Grau, per alguna cosa vostè és el president de la demarcació de Girona del Col·legi de Periodistes.
Bueno, a veure, a banda de conèixer els guanyadors dels premis, aquesta nit també sabrem qui ha guanyat la beca dels Premis Carles Rahola, convocada per l'Ajuntament de Girona amb la col·laboració de la demarcació de Girona del Col·legi de Periodistes i de la Diputació de Girona. La beca està dotada amb 3.000 euros i vol fomentar la recerca sobre la història del periodisme a les comarques gironines. Per explicar-nos-ho tot perfectíssimament, rebin, per favor, rebem amb un fort aplaudiment a l'alcaldessa de Girona, la senyora Marta Madrena, si us plau. Per favor. Moltes gràcies. Molt bé, doncs molt bon vespre, molt bona nit. President de la Diputació, president del Col·legi de Periodistes de la Demarcació de Girona, Degà, autoritats totes que ja heu estat ben saludats, doncs la veritat és que torna a ser un honor tornar-vos a acompanyar avui aquí en aquesta entrega d'aquests premis i també de la nostra beca Carles Rahola. Jo primer de tot vull felicitar a la mateixa Diputació, al Col·legi de Periodistes d'aquí de Girona per l'organització d'aquests premis, però més per l'organització de tots els actes que s'han dut a terme durant aquesta setmana, que de ben cert que han sigut un èxit, heu portat autèntics referents i per tant enhorabona, perquè no és fàcil, heu fet molt bona feina. I aprofito també per fer un reconeixement al periodisme local, el de proximitat, que és tan necessari, i precisament aquestes properes setmanes, 2-3 mesos, ho podrem veure amb l'arribada de les eleccions municipals, on molts dels que ens dediquem a la política us tenim a vosaltres, en molts casos com els únics altaveus que feu arribar les nostres propostes a la ciutadania. Els temps canvien i avui hi ha moltes maneres d'establir contacte entre el ciutadà i els qui en som els seus representants, però la premsa local, les ràdios, les televisions locals, els digitals de màxima proximitat, sou els qui exerciu el filtre de la informació, els qui treballeu i la serviu a la societat perquè aquesta pugui ser crítica. Moltes vegades m'heu sentit a parlar de que necessitem ciutadania més crítica. Podem dir el que volem tots, qualsevol persona, a les xarxes socials, en grups de WhatsApp, però això no substitueix ni pot substituir mai el periodisme. I crec que tots plegats, la societat en el seu conjunt, estem veient les orelles al llop i els riscos de la desinformació, de les notícies falses, les fakes i tot el que les envolta. Per això avui també volia reivindicar el bon periodisme i tot i que no em torno a presentar, ja ho sabeu tots aquí, crec que parlo en nom de tots els càrrecs locals, si dic, i ara ho comentava en Jordi, que en aquests moments en què venen contestes electorals és quan més valorem la necessitat d'uns mitjans locals forts i sobretot rigorosos i per tant doncs us demano que seguiu exercint la vostra feina amb la mateixa responsabilitat com heu fet fins ara, perquè aquí, en què feu això, hi va la nostra qualitat democràtica i per tant també està a les vostres mans. Volia fer aquesta reflexió abans d'entrar en matèria amb el que he vingut a fer, que de fet és anunciar-vos qui ha estat la persona guanyadora de la beca Carles Rahola d'enguany, que donem cada any a l'Ajuntament de Girona, efectivament dotada amb 3.000 euros, com ha dit en Marc. Enguany s'hi han presentat 4 projectes. El primer, la intel·ligència artificial al periodisme de Girona, 20 mirades d'experts sobre els riscos, les oportunitats i els desafiaments de la comunicació robotitzada a les comarques gironines, de Santiago Tejedor Calvo. La segona, el net de l'àvia Neus, assaig biogràfic de Joan Vallclara relatiu a la història del Punt Diari, el Punt i el Punt Avui, de Jordi Serrat. El tercer, Montserrat Minovis, el micròfon Lila, de l'Empordà, d'Elisabet Cassà, teixidor. El quart, una època daurada de la Ràdio Girona, als anys 80 del segle XX, de Mateu Ciurana, Xirgo. I després d'analitzar i debatre sobre tots 4 projectes, tots de grandíssima qualitat, i ho vull destacar perquè hem de reconèixer que a vegades doncs, no en totes les edicions s'ha produït això, enguany tots eren de grandíssima qualitat, el jurat hem acordat, i ara explicaré després de dir aquí els motius, atorgar el premi de la beca al projecte, la intel·ligència artificial al periodisme de Girona, 20 mirades d'experts sobre els riscos, etc., de Santiago Tejedor. I ho hem fet per diversos motius.
El primer és que enguany sabeu que vam canviar una mica les bases per donar-li en aquestes beques un nou impuls, de manera que no estigués només centrada en la investigació històrica, sinó que també s'obrís a la recerca i a l'assaig sobre temes que ens puguin interessar i especialment en el món del periodisme. Per això aquesta proposta vam trobar que encaixava moltíssim amb aquesta apertura de les bases, que aquesta nova línia que inauguràvem enguany. D'altra banda, la intel·ligència artificial és un tema d'extrema actualitat. Jo crec que fa poques setmanes tots ens vam sorprendre amb l'aparició del ChatGPT. Crec que tots hem entrat a preguntar coses que ja sabem per veure què contesta. I avui ja veiem com les grans multinacionals tecnològiques estan implementant els seus propis sistemes d'intel·ligència artificial al servei dels usuaris. Però estem certament entrant en un nou paradigma i haurem de treballar sobre tots els aspectes morals, o més ètics, més que morals, sobre el que rodeja la intel·ligència artificial. Però precisament el treball de Santiago Tejedor ens proposa aterrar tots aquests debats en el periodisme local gironí. En aquests moments en què les grans corporacions audiovisuals i periodístiques estan avaluant com integrar la intel·ligència artificial i el periodisme local que pot tenir més dificultats perquè no tenen els recursos que tenen aquestes grans corporacions, no en pot quedar exclòs. I nosaltres, com que hem dit i torno a repetir que creiem que el periodisme local, el de proximitat, és imprescindible per la qualitat democràtica dels nostres pobles i de les nostres ciutats, per això hem decidit donar un cop de mà perquè els estudis sobre la intel·ligència artificial puguin ser d'alguna manera implementats en la premsa, en els mitjans de proximitat. I acabo dient que els altres tres projectes són interessantíssims. A nosaltres ens agradaria molt que finalment es veiessin doncs, publicats o que es finalitzessin, que es duguessin a terme aquestes investigacions. I a part de felicitar a Santiago Tejedor, doncs, vull també felicitar a tots els altres premiats de la nit d'avui. Molt bon vespre. Amb tots vostès, Santiago Tejedor és aquí. Un aplaudiment per ell. Que una lletreta, filla meva, una lletra petitíssima. No es presenta, l'alcaldia, és una pena, hi ha gent que li sap greu, Ho sap, no? Bé, jo me n'alegro. I ara què farà? Què farà? Perquè... Una gran candidata, igualment. Ah, sí? Ah, que bé. Ah, fantàstic, mira, ja comença la campanya, que genial. Escolti, i vostè ara què farà? Perquè, és clar. Jo estic al Parlament. Ah, bueno, no està mal, no està mal. Sempre... Bueno, continuaré treballant allà per... la independència del meu país. La independència de Catalunya, que estava ja manga por hombro, la veritat és que sí. Escolti, a veure si des del Parlament, el Parlament d'aquí, no l'europeu, No, no, d'aquí. No, d'aquí. Fantàstic. L'alcaldessa de Barcelona, de Girona, ja em torno a passar. Home, pots parlar quantitat perquè ets moníssima, a més, fa estona que et veig des d'allà, dic, ojalà ara aquest tio li donin un premi, fantàstic, Què t'ha anat a dir? Ui, estàs catxes, a més a més. La intel·ligència artificial, si s'explicaràs a veure com funciona, perquè hi ha moltes corporacions que vostè ha dit a alcaldessa de Girona, que hi ha moltes que estan intentant, com ho ha dit, integrar, que a veure que no integrin primer l'artificial quan encara no han sabut integrar l'altre, que això també ha passat moltíssim a moltes empreses, que la intel·ligència normal no saben com integrar-la. Santiago, per favor, per favor. Bona nit i moltes gràcies. Recullo aquest guardó amb la màxima il·lusió, el màxim compromís i l'esperit d'aprofitar aquesta beca. També el màxim respecte pels companys i companyes finalistes que han presentat, com deia l'alcaldessa, molt bones idees. Enhorabona, felicitats. Amb compromís, pel compromís que representa aquest guardó, un compromís en els principis fundacionals del periodisme, del millor periodisme,
I amb il·lusió, amb molta il·lusió d'emprendre aquesta aventura d'exploració, d'aprenentatge, de recerca, que intentarà connectar el periodisme de Girona i el periodisme de tot el territori català amb les possibilitats de la intel·ligència artificial. Ho deia abans el director del col·legi, què és periodisme? Eugeni Scalfari deia que l'ofici de periodista és explicar a la gent el que li passa a la gent, i és veritat. Jo penso que periodisme també és anar, mirar i explicar coses. I això ho feia molt bé el Carles Rahola. Ho feia molt bé en la seva determinació, en la seva passió i especialment en la seva valentia. Per això, per mi, aquesta beca és una oportunitat, és també l'oportunitat de materialitzar un projecte que intentarà connectar la tecnologia, la intel·ligència artificial, però sobretot que tindrà en compte l'humanisme, l'ètica i les bones històries. I aquestes tres coses, humanisme, ètica i bones històries, encara de moment les màquines no saben com fer-les. Moltes gràcies i bona nit. Fantàstica, Santiago, fantàstica, ens ha encantat. Mira com s'asseu. No es pot cosificar, va estar molt malament cosificar, però... Quines mans, no? Els periodistes han d'estar en forma, com el Santiago, per si has de fugir. No. Bueno, ja hem dit que els Premis Rahola van néixer el 2009 i tres anys més tard es va crear la Setmana Rahola. Ja el nostre president, ja des d'avui també el meu, diguéssim, jo tot i que soc de Barcelona ja em sento d'aquí, oi? Ja ha explicat de què va això de la Setmana del Rahola. Per tant, crec que és el moment, de totes maneres, de veure-ho en imatges, fer un resum en imatges del que ha estat aquesta setmana dels Premis Rahola. Fixin-s'hi perquè val molt la pena. I tant de bo aquesta especialització que en diuen de corresponsal de guerra s'acabés exhaurint, no? Que no fes falta. El problema és que hi ha molta gent que em diu ara a les facultats que quan pregunten als estudiants quina especialització us agradaria, que en triomfen dues: esport i guerra. Por lo que es tu trabajo, no, o sea, me queda siempre grande, ¿no? Porque yo no hago estos premios para reconocimientos, luego vienen posteriormente y son muy bienvenidos, obviamente, pero yo uso esos reconocimientos para visibilizar más el trabajo que hago, que es básicamente el dar voz a toda esta gente, esta parte de la sociedad vulnerable. Estem davant d'una realitat que és molt subjectiva i molt social. Per exemple, la despesa en alimentació ha baixat, però la despesa en oci no ha baixat. Això què significa? Això significa que bueno, cadascú es gasta la renta amb el que vol. Llavors, si la despesa en alimentació ha baixat i en oci no, això significa que, bueno, que estem en una situació, jo crec que preocupant. Molt bé. Bueno, llavors aquí el que passa és que, esclar, nosaltres hem anat dient fins arribats a aquest punt, hem parlat del Col·legi de Periodistes, ha parlat de l'alcaldessa, però aquí també hi ha implicada la Diputació de Girona, i com vostès saben, això no s'ho salta un torero, diguéssim. El discurs del president de la Diputació, el senyor Miquel Noguer, encara és a temps de penedir-se i no fer-lo, eh? Vull dir, vostè el pensa fer, oi? Han estat tota la tarda, els de Protocol de la Generalitat i de Diputació,
i Diputació, a veure qui seien, aquí seien, qui no seien, han canviat. Tinc una trifulca aquí, unes hòsties, les de protocol. El vol fer, no? El discurs. Doncs ara els hi caurà un altre discurs, clar que sí. Un discurs interessant del senyor Miquel Noguer, president de la Diputació de Girona. No, no, no. Diu, bueno, si vol ho fem com els comuns a Barcelona i votem amb alçada, s'imagina? No, vostè, és que confiem molt en el seu, perquè sí. Més volem veure dels tres discursos quin és el millor. No ens necessitem que els facin. Després votarem, hi ha un premi Rahola del millor discurs de polític. Moltes gràcies Marc, moltes gràcies a tothom, benvinguts en aquests premis Rahola, alcaldessa, president del Col·legi de Periodistes de Girona, delegada del govern, degà i tota la resta d'autoritats, tots els periodistes que es trobeu aquí, els i les periodistes, i en tot cas tota la gent que en aquesta nit, aquest vespre, ens acompanyeu en aquesta 14a edició dels Premis de Comunicació Local Carles Rahola. Després d'haver viscut des del 4 de febrer el que anomenem la Setmana de Rahola, dels Rahola, que si no m'equivoco era l'11a edició. Per l'edició d'enguany hi han passat el Premi Pulitzer, com ha dit, de fotografia, l'Emili Morenati, el Premi Nacional de Periodisme, el Manel Elias, l'expert en moviments feixistes, l'Alba Sidera, el periodista Eloi Vila i l'economista Santiago Niña Becerra, com ara hem pogut veure en aquest vídeo. També s'han organitzat dues exposicions, la dedicada a Paula García Cortés, Paulito, a la Biblioteca Pública Carles Rahola i la de treballs presentats al Rahola del 2022 a la Casa de Cultura de la mateixa Diputació. En dues es podran veure fins a final d'aquest mes, periodisme de primer nivell. Tinc la sensació que cada any hem de reivindicar amb més força l'ofici de periodista. El president de la demarcació de Girona del Col·legi n'ha parlat fa un moment. Ell ha exposat en coneixement de causa els problemes que afecten a la professió i també n'ha explicat alguns motius. En una societat democràtica i lliure, els ciutadans hauríem de tenir clar quina és la feina que ha de fer el periodisme. Estic convençut de la necessitat del periodisme en general i sobretot del periodisme de proximitat, com també deia l'alcaldessa. De la necessitat dels mitjans locals que permeten que ens arribin les notícies que més ens afecten i que cal conèixer de primera mà, i amb la garantia que siguin rigoroses. Lluny dels titulars que plantegen endevinalles o del seu periodisme que a vegades es practica a les xarxes socials sense que al darrere hi hagi una responsabilitat professional. En aquest sentit, cal lloar la tasca de la gran majoria de periodistes que des dels mitjans o des del món de la comunicació entomen el repte de fer-nos arribar cada dia, a cada moment i per mitjans diversos la informació que ens cal perquè ens puguem formar una opinió com a ciutadans. Tots plegats garanteixen un servei a la comunitat que s'ha de basar en la cerca constant de la veracitat, en la fiscalització dels que ens dediquem a la cosa pública i en el control d'acció dels poders econòmics. Vivim temps d'una complexitat extrema en què cada cop se'ns fa més difícil discernir què és veritable, què és propaganda, què és intoxicació i què és falsetat. De notícies falses n'hi ha hagut sempre, però mai n'hi havia hagut tantes persones disposades a convertir-se aquesta pràctica en un mitjà de vida. Quan es fa de manera sistemàtica és perquè hi ha la certesa que la informació continua sent una cosa molt valuosa, però no s'hi val a practicar-la sense tenir present la deontologia i el codi ètic. Així doncs, vivim envoltats d'incerteses i això ens debilita com a societat. Cal que us reafirmeu en els valors de sempre del periodisme, fent prevaler la veritat i aspectes que a vegades queden relegats, com és el respecte total a qualsevol víctima i també la defensa de la presumpció d'innocència. Justament per la petjada que han deixat i deixen els bons professionals d'aquest ofici, en el nostre país és trist d'haver d'acomiadar-ne un que ens ha deixat massa aviat. El fotoperiodista Miquel Ruiz, com ens ha dit en Jordi Grau, que va morir a principis d'aquest mes de febrer. En Miquel, un català de Granada, un empordanès de Girona, era molt més que un fotògraf. Era una persona de pau, que havia entregat un llarg període de la seva vida a fer que aquest món fos una mica millor. Ni que fos capturant amb el seu objectiu la cruesa de la guerra. Va fundar, com s'ha dit, Fotògrafs per la Pau, vivia i va viatjar al cor dels inferns de Bòsnia i Sarajevo, on va documentar els estralls de la guerra i va organitzar campanyes de solidaritat. Miquel Ruiz va ser un activista per la pau, de la pau, en una guerra que molts potser pensàvem que seria la darrera que viuríem a Europa. Dolors, el condol de tots i el record ben present
d'en Miquel, que a Bòsnia i Hercegovina, com aquí, l'apreciaven i l'apreciem molt. Malauradament... Malauradament ha mort mentre vivim un conflicte sagnant per la invasió d'Ucraïna per part de Rússia. Des d'aquí enviem un missatge de solidaritat a totes les víctimes del conflicte i als milers de persones que han estat foragitades de casa seva. Un missatge igualment adreçat als refugiats sirians i a tots aquells que moren a les aigües del Mediterrani mentre proven de trobar un futur millor, un futur que no som capaços d'oferir-los. Justament els premis que otorguem avui són un homenatge a una altra víctima de guerra, Carles Rahola i Llorenç. Ell va morir executat pels guanyadors d'una guerra que havien provocat, la ideologia d'aquells que es van aixecar contra la legalitat per viu, malauradament, encara en molts dels discursos que sentim en certs fòrums polítics i que veiem en certs mitjans. No haver aconseguit erradicar aquest pensament, proscrit en altres països d'Europa, és una derrota col·lectiva. El patrimoni dels derrotats en aquella guerra llunyana és el manteniment de la identitat i dels valors que encarnava el periodista polític i intel·lectual Carles Rahola, treballador de la Diputació de Girona, com també s'ha dit. El seu pensament és el nostre, és el nostre patrimoni. Esperem que algun dia a Catalunya, a Espanya, a Europa i al món es facin realitat aquestes paraules de Rahola que diuen així: tornaran a jugar llavors els petits al sol, sobre la sorra neta, enmig de flors i arbusts. Hi haurà uns llibres a mà per als més grandets. Regnaran a la nostra terra pau, justícia, llibertat i treball. I hom recordarà, de tant en tant, aquesta nova guerra d'invasió dels pobles d'Ibèria com un d'aquells pesombres esgarrifosos que no han de tornar mai més. Malauradament, a vegades no és així. Que així sigui. De tant, felicitats als guanyadors i als finalistes que coneixerem aquesta nit. Hi ha d'entrada el premiat de la beca Rahola, i a tots aquells que hi han participat, i esperem que les conferències periodístiques d'aquesta edició del Rahola hagin ajudat a tothom a circular pel laberint de l'actualitat. Moltíssimes gràcies a tothom. Ha estat molt bé el discurs. Ara ens hagués sabut greu que no l'hagués fet. La delegada del govern... És vostè? No té res a dir? Perquè després no volem que vagi a dir que no, és que m'han deixat fer un discurs, no sé què. Quan diu delegada del govern, què vol dir? Delegada del govern d'aquí o el d'allà? El d'aquí. Ah, també tenim delegats. Hi ha delegats d'aquí, d'allà, de... D'aquí. És l'última oportunitat que li dono, delegada. Ho dic perquè després no vull lius, de papaleio, no m'han deixat fer el discurs, jo volia fer el discurs, ha parlat tot quisqui... A la una, a les dues, a les tres. Bueno, doncs aquí en aquesta gala es premien els millors treballs presentats en cadascuna de les categories dels premis, totes dotades amb 1.000 euros. 1.000 euros! Només hi ha una categoria que té una dotació més gran, que és la que premia el millor projecte de comunicació periodística. Ara crec que m'he saltat una fitxa, no? Perquè no hi havia un premi que no hem donat? O ve després? Ah, ve després? Bueno, el jurat ha tingut... Ah, ui, no, i tant que ve després, perquè ha de presentar el jurat... Bueno, vostès vagin-s'hi posant còmodes. Jo ara tenia... Com que sóc una persona avantguardista, ja m'estava col·locant, diguéssim... Ja estava a Barcelona, a casa meva, dormint, diguéssim, a veure si m'entens, saps? No, escolta, només hi ha una categoria més gran que bla, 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 això ho he dit. Bueno, el jurat ha tingut moltíssima feina, doncs, bueno, no es faltava, perquè s'han presentat un total de 105 treballs. Vol dir que jo crec que és una molt bona, no? Una molt bona xifra. El jurat ha estat, i no parlaran cada un, vull dir, això poden estar tranquils, ja, això me n'encarrego jo amb el meu cos, defensaré això, però ha estat format per la periodista Magda Gregori, el president de la demarcació de Girona del Col·legi de Periodistes, el senyor Jordi Grau, que ja coneixem perfectíssimament, l'editor gràfic i fotoperiodista Xavier Juvierra, no sé si ho he dit bé, sí? Bueno, el degà del Col·legi de Periodistes de Catalunya, Joan Maria Morros, també treballo jo amb ell a RAC1, doncs molt bé,
l'escriptor i periodista Pep Prieto, el tècnic de l'Oficina de Difusió de la Diputació de Girona, Oriol Torrelles, el vicedegà d'Estudis de la Facultat de Lletres de la Universitat de Girona, Ramon Girona, mira, que ha actuat com a secretari del jurat, a més el pobre, vull dir, ha hagut de fer les dues coses, i el llibreter i comunicador Guillem Terribas, que ha estat el president. Bueno, vull dir, han tingut moltíssima feina, però eren molts, vull dir que tampoc n'hi ha per tant. Un aplaudiment, per favor, pel jurat. Val, no es passin. Bueno, ara sí que ve això que jo tenia tan interès en dir, perquè clar, hem de lamentar que els premi al millor projecte de comunicació periodística, que és aquest que no està dotat amb 1.000 euros, mira tu quina casualitat, sinó que està dotat amb 2.000, i que distingeix un projecte que no ha iniciat encara relacionat amb l'àmbit, bueno, no ha iniciat encara ni que s'iniciarà, que ara els explico per què, relacionat amb l'àmbit de la informació, clar, per al periodisme, no, ha quedat desert, donat perquè no s'ha presentat cap proposta. Home, joder, 2.000 euros que teníem, bueno, ara anava a dir que a la millor s'hi podien repartir, com que ha dit que eren tan bons els premis del meu nòvio aquest de la cua, a la millor podien repartir amb els altres, el de la Diputació. Ara parlarem de, bueno, aquests 2.000 euros que en farem ara, és allò que va a la caixa de Diputació, això què collons en farem d'aquests 2.000 euros? Vull dir, tots els periodistes m'ho dinsa de gana, els altres bueno, no han presentat, bueno. Bueno, ara com a... Clar, que ho reparteixin. No trobes que tinc raó? Bueno. Tu no t'adormis, que cada any em fas la mateixa cosa, però és que ara com d'adormit es fa com l'intel·lectual, és el típic periodista que es fa com l'intel·lectual, com que no li interessa. Aquest any hi ha una cosa que és fonamental, que és hem canviat el premi, hem millorat, des del meu punt de vista personal, perquè eren metàl·lics i ara els d'aquest any els rebreu, que és com d'una resina, que a més deu ser ecològica, per suposo, espero, i jo crec que és més bonic. Bueno, anem a veure, per favor, la caràtula del primer premi, projecte. Anem al primer premi que entregarem, que és Premi Millor Projecte de Comunicació Institucional. Premi a la millor comunicació institucional. Bueno, això ho he dit jo, d'acord. És la puta intel·ligència artificial que es creu molt llesta, però bueno. Bueno, aquesta categoria distingeix les iniciatives o campanyes de comunicació que neixen de les institucions gironines. En aquesta ocasió hi ha hagut 7 candidatures. Àlex Boix, Carlos Gay i Carolina Treviño per Desperts, de l'angoixa a l'esperança, memòria de la Covid-19, de l'Ajuntament de Castell d'Aro, Platja d'Aro i Segaró. Un molt bon retrat de la pandèmia, molt ric en testimonis i tot un exemple de vocació de servei d'una institució. Tino Soriano per 40 aniversari de l'Escola Palau de Girona, del Centre d'Educació Especial de Palau, que és un molt bon treball escrit i combinat amb imatges que visualitza un col·lectiu sovint amagat. Que emocionant. Ara he tingut... hi ha 7 candidatures, però només n'hem dit 2 aquí. Ah, són els finalistes, quina sort, perquè jo ara de sobte he començat a veure això, dic ara quan es posin 7, saps què vull dir? T'imagines? No sé què, no sé quantos, fins a 7, i ara separat, dic, hosti, fantàstic. Clar, els finalistes. Bueno, senyora Rosa Gil, secretària de la Junta de Girona del Col·legi de Periodistes, ens dirà qui ha guanyat. Ui, estàs aquí, mira que bé, que pràctica. Què vora vas? Dona un petó. Un aplaudiment per ella, per favor. Gràcies. Bona nit i enhorabona a totes les persones que heu estat seleccionades en totes les categories. Jordi Grau, aquesta vegada, també és la primera que estic fent aquest paper de l'AUCA. El premi a la millor iniciativa de comunicació institucional és per a Tino Soriano, per 40 aniversari de l'Escola Palau de Girona, del Centre d'Educació Especial de Palau. Tino Soriano. Ah. Thank you.
Per favor, dedica'ns unes paraules. Vols el sobre, també? Vols el sobre? Perquè potser els hi farà gràcia a la gent d'endur-se el sobre. És que és bonic, aquesta qualitat. Moltes gràcies. Bueno, jo no esperava guanyar i no porto res preparat, de veritat. He hagut d'improviso una mica quan heu parlat de la primera beca, la intel·ligència artificial, perquè des del punt de vista de la fotografia, de sobte imagineu que t'assentes en un ordinador i dius, bueno, vull, Déu no vulgui, un terratrèmol a Girona. I veus que l'ordinador et munta un terratrèmol, i tens la fotografia, tens la il·lustració del terratrèmol. Clar, molts fotògrafs estan pensant, ostres, l'ofici s'ha acabat. De la mateixa manera que com la fotografia va acabar amb la pintura, almenys la pintura de retrat, la pintura del que vivien la majoria de pintors, la intel·ligència artificial sembla de que acabarà amb la fotografia, perquè tu senzillament faràs que algú agafi milions, centenars de milions d'imatges que hi ha a internet, les barreixi i et faci la imatge que tu necessites, no? Però aquesta reflexió em ve a propòsit de que, i crec que és molt important per als temes que s'han estat parlant aquesta nit, de que la fotografia no deixa de ser el legat visual, el llenguatge universal que ens serveix a tots, independentment de la llengua que parlem, de la cultura d'on provenim o de la religió que tinguem. La imatge és quelcom que uneix a la humanitat, és el gran record. No has de llegir, no has de conèixer l'idioma, senzillament una imatge funciona o no funciona, transmet o no transmet. El tema està en que tenim imatges amb intel·ligència artificial i unes altres imatges que en teoria suposa que és el gran, jo diria que és el gran llenguatge del segle XXI, els icones, tot el que estigui relacionat amb la imatge que ens uneix a tota la humanitat. El tema que m'ha vingut al cap mentre escoltava aquestes idees era de que en realitat seria molt important, i agraeixo molt a la Diputació, aquest arxiu de fotografia que està fent, perquè avui en dia tothom diu, bueno, que fàcil és fer fotos, jo agafo el telèfon i tinc la foto, tothom fa fotos, i com deia el nostre estimat Puyal, si fos tan fàcil no em pagarien per fer-ho. En realitat, fer la foto és fàcil, però fer una fotografia que transmeti universalitat, és a dir, una imatge que sigui capaç de fer que qualsevol persona pugui entendre el missatge que li vols dir, no és fàcil fer-la. El tema, i amb això acabo, és que aquestes imatges possiblement no duraran més de mig segle. És a dir, la fotografia que estem fent en aquests moments és pan per hoy, hambre para mañana. Senzillament depenem d'internet, depenem de discos durs que tenen una vida de 5 anys, depenem d'una mena d'organismes, de tecnologia, que no és com l'antic negatiu, l'antiga foto que està feta fa 100, 150 anys i encara la podem tocar i la podem veure. Aquestes fotos que fem ara, aquests milions i milions de fotos que fem ara, dintre de 50 anys on la trobarem? Quan jo mori, possiblement el meu llegat serà un disc dur. Serà alguna cosa així que possiblement no es podrà connectar a un ordinador, que ningú sabrà què hi ha allà dins, perquè no pots veure què hi ha dins d'un disc dur. I us donaré un exemple. Jo he treballat molts anys per la National Geographic Society. Jo pensava que el meu legat quedaria poder a l'arxiu més important de fotografia del món. Bé, National Geographic Society ha tancat. Walt Disney va comprar la National Geographic i va dir, què fem amb aquests milions i milions de fotos? Doncs mireu, nois, us les torno i feu el que vulgueu amb elles perquè nosaltres no veiem negoci. Si National Geographic no veu negoci amb les fotografies que ha fet, imagineu-vos el negoci que podem trobar amb les fotos que feu tots o que estem fent en aquests moments. Per tant, amb tot això vull acabar dient que és molt important que les institucions preservin la memòria visual d'un poble. Abans amb el negatiu era molt més fàcil, en aquests moments és molt complicat agafar tots aquests milions i milions de fotografies i intentar processar-les, editar-les i donar-los un sentit. I en referència al meu premi, al meu treball, us vull dir que el que no farà mai la intel·ligència artificial és captar els sentiments. En realitat, una bona fotografia no és que tinguis al davant un bon paisatge, no és que tinguis al davant algú maco i facis una foto. La foto és maca no perquè tu siguis un bon fotògraf, sinó perquè el que havia al davant era maco. Sinó una bona fotografia és la capacitat que té un fotògraf, i amb això cito el meu íntim amic Morenati, per captar aquelles coses que no es veuen, lo intangible. Un bon fotògraf el que capta és lo intangible. Per una altra banda, avui en dia els mitjans de comunicació, sobretot els blogs d'informatius, acostumen a treballar amb 7 o 8 idees. Que si avui tocava Putin, doncs Putin, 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 futbol, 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 el Barça. Bueno, total, mig telediari s'ha anat amb el Putin i el Barça.
però hi ha milers i milers de històries més properes i que ens interessen molt més. I aquí és on entrem els fotoperiodistes que som capaços de lluitar contra la intel·ligència artificial. Aquesta història que vaig fer sobre el Col·legi Palau era donar veu a un col·lectiu de persones que té molt poca visibilitat. Tota la meva vida he fet això, vaig començar fotografiant persones malalts mentals que estaven en un institut psiquiàtric, nens amb càncer. Ara mateix estic treballant també sobre un tema de multiculturalitat, però sobretot en el cas d'aquests nens que tenen problemes de paràlisi cerebral o problemes de motricitat, són nens que normalment estan sota de la catifa. El que no farà mai la intel·ligència artificial, el que no farà mai els grans noticiaris, és donar veu a aquests col·lectius que realment són com nosaltres, són persones que neixen, viuen i que necessiten tota la consideració, sobretot el recolzament. Queden tapats per les grans notícies i som els fotoperiodistes els que som capaços de donar-los una segona vida. Aquesta segona vida, i suposo que per això ens han donat el premi a l'escola i a mi, va ser donar-los a aquests nens que van en cadira de rodes, que no poden controlar, que estan presoners del seu cos, que no poden controlar els moviments que fan, una càmera de fotografia, no només una càmera, sinó una tablet, un telèfon, el que fos, i donar-los l'oportunitat que ens expliquessin el món tal com ells ho veuen. He de dir, i això és el més important de tot, és que això va ser una iniciativa de Miquel Ruiz Avilés, que s'estaran fotent de nosaltres i passant-s'ho molt bé, i que crec que ja per això mereix un altre aplaudiment. En Miquel em va portar i em va dir, mira, noi, i això, jo no puc fotografiar-ho perquè em costa molt fer aquestes fotografies ja, em costa aguantar la càmera, però seria molt interessant que aquesta història sortís a la llum, no? I de la seva mà i de la mà de tot el professorat de l'Escola Palau vam preparar aquesta campanya, 40 anys de mirades, amb el que van ser els nens, els grans fotògrafs, els que ens van explicar el món tal com ho veuen. Aquest projecte és una exposició que en aquests moments teniu a l'Espai Santa Caterina, amb la Generalitat, una exposició que passarà per molts llocs de Girona i que sobretot ens explica el món tal com ho veuen aquesta mainada, que no es poden expressar, però gràcies a la fotografia ens deixaran un legat, ens deixaran una manera de veure que possiblement ningú de nosaltres seríem capaços d'imitar. Gràcies a l'escola i gràcies al jurat. Tino Soriano. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies de veritat, eh? T'has endut el sobre? Premi a la millor informació digital. S'ha picat la intel·ligència artificial. Bé, aquesta categoria distingeix les iniciatives o campanyes de comunicació que neixen de les institucions, no? En aquest apartat es distingeixen els continguts d'informació digital relacionats amb les comarques gironines i s'hi han presentat també 7 propostes. Aquestes són les finalistes. Albert Isern, Àlex Luna, Arnau Madrià, Jordi Mariscot, Sergi García i Andrea López per Canvi de joc, per la innovació en els nous formats a l'hora de comunicar. Gemma Alegrí, Laia Coronado i Maria Vidal per Som Rambla, especial Fires i Festes 2022 per l'adaptació de continguts en funció de cada plataforma. El senyor Joaquim Ayats, diputat de la Diputació, clar, ens traurà de dubtes ara mateix. Ui, mira que mono, vinga, passa, passa. Ja et conec de l'any passat, eh? Sí, senyor. A veure si ho fas bé. Ho provarem. Molt bona nit a totes i a tots. Espera, perdona. Un aplaudiment per la Berta Soler, que és la nostra companya transportadora de premis. Un plaer, una nit més del Rahola, reivindicant l'ofici de periodisme, reivindicant també la figura de Carles Rahola, tot un exemple de lluita democràtica. El jurat ha decidit que el Premi a la millor informació digital s'atorgui ex aequo als dos finalistes, per tant hi haurà comentari de Marc Giró. A veure, això com ho farem?
Gemma Alegrí, Laia Coronado i Maria Vidal per especial Fires i Festes 2022 de Som Rambla i per Albert Isern, Àlex Luna, Andrea López, Arnau Madrià, Jordi Mariscot i Sergi García per Canvi de Joc. Fantàstic, ja podeu anar apuntant, Mare de Déu, a veure, ara no us apliqueu, Felicitats. Ordeneu-vos els que són d'un grup, timar i timbé, Aplaudeixin, aplaudeixin. Una mica més de garbo, nens, perquè... Tu vas sola. Ui, ara calla. Val. Bueno, a veure ara això, i què s'han de repartir el premi, aquesta pobra gent, o que si és un cinto i la madre, si no tornarà ni a 100 euros, si és que això és un sopar una mica arreglat. Escolti, aquests 2.000 euros que ens han quedat penjats, a veure què passa. Bueno. Molt bé. Jo crec que ara crec que els companys de premsa agrairan molt, ara veuràs, perdona, que t'apartis tu un momentet, vostè diputat, la foto amb ells, no, vostè també, perquè els diputats menudos són. Foto 1, però després diran les vostres mares, aquesta qui era? Bueno, està en un altre equip i tal. Val, ja, suposo, i ara vostè s'ha de posar aquí, diputat, amb ella. Fantàstic. Molt bé. Comences tu, estimada. T'han deixat una mica penjada, les teves amigues, ja t'ho dic. A veure, ara, sí, ara, sí. Quina, a veure quina excusa hi ha. La veritat és que sí. No, és bona l'excusa, Una cosa que vaig a dir. Tino, ha estat molt bonic el que has dit. Exacte. Molt bonic de totes maneres, Però és que clar, imagina't ara que tots aquests vulguin parlar. Res, bona nit a tothom. La veritat és que estem molt contentes de ser aquí i dic que estem perquè dalt de l'escenari només em veieu a mi, que sóc una part molt petitona de Som Rambla, però tenim dues de les nostres peces fonamentals molt lluny. Una és a Califòrnia i l'altra és a l'Argentina. Són la Maria i la Laia que estan d'intercanvi, per tant, per motius evidents no poden ser aquí. Volem començar aquests breus agraïments donant les gràcies al jurat dels Premis Carla Rahola, la Diputació de Girona i també el Col·legi de Periodistes. Som Rambla és molt més que les persones que hem mencionat i per això no podem deixar d'agrair i de donar les gràcies a tothom qui ha cregut en nosaltres des del primer moment en aquest projecte, els que se l'han fet seu i els que d'alguna manera n'han format part. Especialment a l'Adrià Buixeda i a l'Ivan Yerpes, que finalment m'ha abandonat i no ha volgut pujar a l'escenari. Per què? Perquè és així de tímid, per les hores invertides, pel suport tècnic, però sobretot pel suport moral. També a l'Arnau, a tots dos Jordis, a en Víctor i en David. A la nostra tutora, Mònica Terribas, que ens va fer obrir els ulls quan tot això era només un treball de final de grau de la universitat. I, evidentment, gràcies també a les nostres famílies per la seva implicació, per la seva estima incondicional, per la seva paciència i per creure en nosaltres, fins i tot quan no sabien de què els parlàvem, perquè això de Twitch i TikTok a vegades és complicat d'entendre. Des d'aquí no volem deixar de reivindicar la importància, com hem fet del periodisme local, de fer periodisme des de la proximitat, des de buscar sempre les dues cares de la mateixa moneda i perquè només reivindicant i fent palesa la precarietat que viu el sector, especialment el de la comunicació local, ens hi podrem enfrontar per buscar solucions. De nou, gràcies al jurat i a tothom qui ha confiat en Som Rambla. Maria, Laia, us esperem per compartir-ho juntes. Moltes gràcies i bona nit. Aneu tots cap allà. Feu cova. I la coneixeu, amb ella? Es coneixeu o no es coneixeu? Jo és que tinc la sensació que els de Girona tots us coneixeu, saps? Com que sóc de Barcelona, tinc la sensació que... I no, perquè deu ser més gran del que jo em penso. Bueno, no passa res. Tu us coneixis, algun d'aquests? No us coneixes de res? Ah, quina cosa tan curiosa. Per favor. Demanes, Demanes. Sí, i tant. Això sí que no s'ho esperava ningú, crec, dos guanyadors. Per tant, moltes gràcies al Col·legi de Periodistes, al jurat, a tota la gent que ens segueix diàriament en aquest projecte. Començaré amb això, amb agraïment cap al Col·legi per donar aquest espai als Premis Rahola, per donar visibilitat i als projectes joves, que al cap i a la fi, com ha comentat la companya, és el futur. Per tant, demano un aplaudiment per tots els projectes que s'han presentat i també per la gent que ho farà els propers anys. Això, volem posar en valor la feina que fem
persones recent graduades, que hem fet màsters, que ens estem buscant la vida i que a través de molta precarietat, també s'ha de dir en el sector, intentem doncs, fer-nos el nostre espai mediàtic o el nostre espai a base de les plataformes que ens donen a la vida, com és Twitch, com és TikTok, Instagram, Spotify i totes les que podeu conèixer i que teniu en els vostres dispositius. Per nosaltres rebre aquest premi és un impuls per anar cap amunt, per intentar doncs, emprendre noves vies de comunicació i en aquest cas per fer una comunitat. Nosaltres ens dediquem a fer una comunitat del Girona Futbol Club, però intentarem, per què no, englobar més cap a altres sectors i més esports de Girona. Per tant, també creiem molt oportú donar de nou les gràcies a la gent que forma part d'aquest projecte, l'Andrea, l'Àlex, l'Albert Isern, en Jordi i en Sergi. I també en Martí Allats, que últimament doncs, no ha participat tant, però que també forma part d'aquest projecte. Per tant, jo demano un aplaudiment per tots. I ja per acabar, perquè estem això... Continuarem pedalant, continuarem doncs, fent la feina que és cada dimecres estan a Twitch, ja faig una mica de... dimecres a 9:45 a Twitch, no sé si algú té Twitch aquí, però fa un any i mig que... Bueno, escolta, tampoc som tan grans, eh? Bueno, no ho sé, no ho sé, jo. Has estat tractant de... Jo us ho tiro. De catetos digitals, home. I Marc. Jo no el tinc, però bueno, potser... Per cert, Marc. Estàs si, els diputats. Si un dia vols venir a canvi de joc, estàs convidat, eh? Que és el Girona. Nosaltres coneixem aquest l'Albert Bassa, que fa la retransmissió. Albert, home, i tant. Home, clar, tant. Havia de venir, tant, pensar que no ha vingut. No m'allargo més. Llarga vida, canvi de joc. Llarga vida a tots els projectes joves que van sortint. I moltes gràcies a tothom per escoltar-me, bàsicament, i per escoltar-nos. Una abraçada. Merci. Fantàstic. Vàries coses. Per què estan a Califòrnia les teves amigues? Una Califòrnia. Estan en intercanvi. Totes. Però què vols? Però intercanvi amb qui? A la Universitat de Califòrnia Argentina perquè estan estudiant Humanitats també. Però s'han intercanviat entre elles o amb... No, elles de Barcelona cap allà. Ah, mira. Sí. I tu per què t'has quedat aquí? Podem estar allà? Que està molt bé a Girona, però... Però has dit, bueno, jo si us donaran el premi si el recullo. Sí. A veure, tota aquesta trup, tu filla meva, tant de mascle que... Vaya tela, no? Guapa, t'has ficat en un lío que... I vas una mica vestida com dels colors del Girona, també pot ser això, ah, amiga. Algú vol dir alguna cosa, perquè ella ha parlat molt bé, però si fos breu i us fes il·lusió, ho podeu fer. Perquè després del rotllo que ens han fotut aquí els polítics, nosaltres que som els guanyadors, tu estimada no vols dir res, saludar, ni que sigui la teva mare, alguna... No, sí. Ens sentim, però som un equip. Sou un equip? Bueno, jo et volia dir que respecte a això a la precarietat que dius dels periodistes, bueno, aquí hi ha diversos periodistes també, aquests que no tenim Twitch, però segueix, vull dir, vés-t'hi posant bé, perquè és una cosa que va seguint, i sembla que no, però és una cosa, no, amiga, que tu ets periodista també, i ja ho he notat, i els altres periodistes estan una mica... Nota, a punt de desmaiar-se. Un aplaudiment per aquests guerrers i guerreres. Gràcies. Ja podeu... Sí. Fantàstic, fantàstic. Aplaudeixin quan baixi, perquè és terrible la gent quan baixa les escales, no hi ha aplaudiments. Ah, i els l'han donat al revés, no? Ui, ho han de tornar a fer, que ho han dit al revés, ho han donat al revés. T'imagines? Ara vinga, tornem-hi. Calla, la tele, calla. Premi Miquel Diumé, el millor treball en ràdio. Sí, aquest és l'única categoria amb nom propi dels premis i s'han presentat 9 treballs. Aquests són els finalistes. Anna Salvador, Maria Alzina i Miquel 40 per El crim del casal de Palafrugell de Ràdio Capital de l'Empordà. Un programa amb un bon guió i molt ben executat. Col·lectiu Cultural Ràdio Platja d'Aro per Desperts. Un molt bon retrat de la pandèmia, molt ric en testimonis i un exemple de vocació de servei d'una institució. Daniel Mateu, Francesc Rabasco, Gemma Masó, Josep Lluís Vidal, Laura Llunell, Montserrat Rico i Núria Bahí per Focs de Blanes amb audiodescripció de Ràdio Marina perquè narra molt bé una cosa impossible de veure per part de qui l'escolta. Doncs escolti, l'amic Joan Maria Morros, degà del Col·legi de Periodistes de Catalunya, s'encarregarà de comunicar-nos, per favor, senyor Morros, qui guanya. Un aplaudiment per ell. Fantàstic. Tot bé? Tot bé? Quina emoció, eh? Abans d'obrir el sobre, felicitats a tots els participants i també als finalistes. El Premi Miquel Diumé, el millor treball de ràdio, és pel Col·lectiu Cultural Ràdio Platja d'Aro per Desperts. Molt bé, que fantàstic. Mira, allà.
Mare, vés cap allà. Flor de Cremada, així, molt bé, clar que sí. Fantàstic. Per favor, felicitat. Paraules. Mira que estem morros, eh? Tots som un. Seré breu. Bueno, moltíssimes gràcies. No saps com t'ho va dir. Moltes gràcies als membres del jurat per fer-nos l'honor de concedir-nos aquest premi. Vàrem voler deixar enregistrat el punt de vista d'un munt de gent que encara tenien les ferides tendres del drama que havien passat i que encara estaven passant. Fins i tot en aquell moment ens preguntàvem i els hi preguntàvem als protagonistes si aquesta experiència terrible ens ajudaria a ser millors com a societat. Per un costat tenien raó aquells que deien que quan passés tornarien les presses i el carpe diem. Però per altra banda seria bo anar recordant de tant en tant els que no varen saber protegir els més febles, que no podem oblidar tant dolor i que han de seguir treballant perquè no torni a passar mai més. Moltes gràcies. Ai, molt bé. Molt bé. Moltíssimes gràcies. Bueno, està molt bé tot això, perquè et vaig a dir una cosa. Jo vaig anar a la terapeuta l'altre dia i em va dir que bueno, hi ha una quantitat de... S'ha de seguir parlant del Covid constantment. Heu fet molt bé, t'ho dic sincerament, eh? Perquè hi ha això del trauma postraumàtic, no sé com deuen dir, que bueno, està tothom fatal. I ara començarà a aflorar tot el lío, que ja veuràs tu. I que hem sortit millor, no? Perquè mira tu, tot, ja. No? Tots els metges també que no cobren un duro, està tot amb el carrer, és una cosa horrible. Però la majoria de gent se n'ha oblidat. I no pot ser. I no pot ser. Un aplaudiment, bueno, sí senyor. Bueno. Que vagi molt bé. Joan Maria, tots som un. Endavant, eh? Mira, mira. Premi al millor treball en televisió. Bueno, aquest any s'hi han presentat 5 programes. Carles Couso Macaya per A l'ombra del paradís, a més per televisió de Tossa de Mar. Un document que fa un esforç de memòria col·lectiva i permet seguir molt bé el canvi que han experimentat viles com Tossa. Joan Roura Fernández per Llibreria Geli, epíleg, a més a televisió de Girona. Un programa que mostra el tancament d'una llibreria, prova més enllà i reflexiona sobre el que significa el tancament de comerços amb tradició i el canvi de model de consum. Carai, carai. La senyora Maria Àngels Planes, que és vicepresidenta quarta de... Quin lio, no, això de la Diputació? Vicepresidenta quarta de la Diputació ens farà saber ara qui ha guanyat. Vostè... Ah, bueno... Has arribat una mica tard, ja t'he vist, perquè més amb talons, croc, croc, ho hem vist tots, no hem volgut dir res, però ara que ets tu ja t'ho diem. Però bueno, vas molt bé, vas molt divertida, vestida, no? Però croc, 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 l'altre, saps? El diputat parlant, croc, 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 pensava, mare de Déu, espero que la coneguin. Jo bueno. Pensava que havia passat dissimulada. No, entre la faldilla i els talons no has passat dissimulada. I que has fet tard, però no passa res, no passa res, bueno, no passa res. Bé, molt bona nit a tothom. Enhorabona a tots els participants i finalistes i el premi al millor treball de televisió és per... Joan Roura per la llibreria Geli a Pila. Abans que res, voldria traslladar la meva felicitació als finalistes de
de Televisió de Tossa, sobretot fent un record en el seu fundador, que va ser un dels fundadors, el senyor Marcelí Quatrecases. Els que hem sigut una mica fundadors d'aquestes coses, ara ens podem sentir una mica orgullosos de la consolidació de les televisions locals que fan una feina molt bona a nivell local. Volia fer també un esment molt breu amb el nostre col·lega, amb en Miquel Ruiz, que en l'última entrevista que vam fer amb en Guillem Terribas, l'última frase va ser molt interessant. Ell ens va manifestar que la vida per ell és formar part de la vida, i així ho va demostrar. Amb aquest ja són dos bigotis. El primer va ser en memòria de l'alcalde de Llagostera, que també va ser afusellat per el règim franquista. I aquest, en memòria també de la llibreria Geli. Tots estem d'acord en que les ciutats canvien i l'escenari en què ens movem tots i és un referent per nosaltres són els comerços. Els comerços, les botigues. I la llibreria Geli va ser una d'elles. Però la llibreria Geli no és una botiga qualsevol. Va ser un focus cultural i un referent també per la ciutat de Girona. Aquella llibreria, també anomenada el carrer dels llibres, ens ha deixat. Ens ha deixat sobtadament i això també va tenir el seu impacte per tot el món cultural. Aquest reconeixement el vull fer extensiu a totes aquelles persones que obrien la persiana cada dia per donar un servei a tots els interessats en el món de la cultura, sobretot amb els que últimament em varen obrir les portes per poder facilitar aquest projecte, aquest reportatge. Ells són en Pere Rodeja, en Xavier Delós, la Lourdes Oller i l'Aaron Sánchez. A tots ells els dedico també aquest reconeixement i agraeixo al jurat i a tots vostès per aquest reconeixement. Moltes gràcies. Gràcies, talents. Premi al millor treball en premsa. Doncs sí, senyores, sí, senyores. Aquests són una de les categories amb més participació i en aquesta edició hi han optat 32 treballs, però aquests són els finalistes. Carme Vinyoles Casas per Poteros, aquells homes tan normals, publicat a La República. Un treball que aporta un punt de vista diferent a un tema socialment conflictiu. Laura Teixidor Parra per Capellans sense sotana amb els pacients Covid, publicat al Diari de Girona. Una aproximació singular a un tema de la pandèmia poc tractat. Marta Escobós Charles per Sense límits, històries de superació, publicat a l'Esportiu de Catalunya per la sensibilitat amb la qual s'han treballat totes les entrevistes sense condescendència. Tura Soler Pagès per La noia de Portbou tenia un nom, 32 anys per identificar-la, publicat al Punt Avui. Un excel·lent colofó periodístic a una investigació d'anys. Doncs fantàstic. La vicepresidenta de la Junta de Girona del Col·legi de Periodistes, la Susana Quintana, aquí present, ens comunicarà el nom de qui guanya. Un aplaudiment per ella. Senyora. Bon vespre a tothom. El premi al millor treball en premsa és per Carme Vinyoles, per Poteros, aquells homes tan normals.
mà, per favor. Ui, què dius ara? Què vols que t'introdueixi? Entre vostès, Carme Vinyoles. Puteros! Vale. Bona nit. Doncs, per començar, moltes gràcies al Col·legi de Periodistes per l'organització de tots aquests actes. També doncs, al jurat que ha fet confiança o ha considerat que aquest tema era digne d'aquest premi. Llavors, bueno, sobretot també felicitar les persones finalistes o les companyes doncs, pel seu magnífic treball. I bé, puteros, com m'has introduït, en realitat és un reportatge que intenta parlar sobre la duresa i la violència que representa el tràfic de nenes i dones per l'explotació sexual, el qual doncs, és un problema que existeix arreu del món, però que a les comarques gironines i a Catalunya i a tot l'Estat doncs, també hi ha moltes persones que es troben en aquesta situació. I intenta aquest reportatge, a part de parlar dels patiments i de la situació en què es troben aquestes dones, posar el focus en els consumidors, és a dir, de quina forma aquest tràfic, que és un negoci molt lucratiu, és possible perquè hi ha gent doncs, que va de putes, diguem-ho així, no? I que passen una miqueta de rosetes, que semblaria que són aquestes persones tan normals que tenim al costat de casa, els nostres veïns, potser companys de treball, que ens trobem a qualsevol lloc del carrer i que són consumidors del que ells en diuen un servei, però que en realitat és una violència terrible contra les dones que arranca d'un patriarcat molt vell i d'un problema de masclisme de primera magnitud que hem de combatre. Llavors el reportatge ha intentat això, explicar també aquests homes com, fins a quin punt parlen, des de l'anonimat evidentment, no? Però parlen de per què ells consumeixen doncs, persones, no? En aquest sentit, i es nota una deshumanització i una prepotència i un tema de poder terrible. És posar el focus sobre aquesta qüestió doncs, justament perquè en prenguem consciència tots de que és important anar-ho erradicant. I també doncs, que queda molt clar que les dones i les nenes que són traficades sexualment no estan exercint la seva llibertat a un ofici o una feina, sinó que és una violència i és una esclavitud. Res més. Gràcies. Molt bé, gràcies. Escolta, és veritat que no te l'esperaves el premi perquè t'has assegut molt lluny, no? Sí, has dit, no, m'assec lluny perquè no em tocarà. Exacte. Però està molt bé, el de l'enfocament, això que has explicat. És veritat perquè sempre parlem de les pobres dones traficades i nenes traficades sí. I els clients, pues, jiji, jaja. Exacte. I en el reportatge ho expliquen com si anessin a comprar taronges. Carme Vinyals, senyores i senyors. Bé, abans de passar a lliurar el darrer premi de la nit, el de fotografia, fem una parada necessària per recordar un cop més i a més exactament totes les lletres i de la manera més intensa, el senyor Miquel Ruiz, fotoperiodista, un home vital, solidari, Torracollons, m'apunten aquí, divertit, tossut, ui, havia caigut genial aquest home, perquè vital, solidari, Torracollons, divertit, tossut, fantàstic, amb un cor immens, que malauradament va morir el passat 4 de febrer. Jo em sembla que tenim un vídeo per recordar-lo que ens farà molt de servei. Tots aquests anys al punt ho és tot. Hi he après el poc que sé de fotografia, hi he après el poc que sé de periodisme, hi he après el que sé de fotoperiodisme, ho he après tot al punt. Hi ha més d'una vegada que he tornat a casa dient: estàs segur que avui hauries de cobrar per haver treballat? Jo crec que hauria de pagar per haver tingut la sort, el plaer, d'haver estat amb aquesta persona, d'haver estat amb la Irene Papas, d'haver estat amb la Montserrat Caballé, d'haver estat amb en Carreras, dels centenars de personatges que han passat per davant de la meva màquina. La pitjor experiència, possiblement, quan has d'anar amb un accident i has de fotografiar un accident on hi ha hagut criatures. Les millors, qualsevol història, on a part de fotografiar, on a part de treballar, hi ha acabat sortint una amistat.
la fotografia com a eina per combatre la guerra, la fotografia com arma per combatre contra la desigualtat, la fotografia com a eina per ensenyar al món el que està passant quan ja no és notícia. Penso que és la millor feina que un fotògraf, un periodista, un fotoperiodista pot fer a la seva vida, a part d'omplir les planes del diari mentre fa la seva feina, és dedicar-se a fer feina solidària per omplir aquells buits que els mitjans de comunicació no ompliran mai. Difícil parlar de l'ictus. En el primer moment va ser una gran hòstia per la meva vida. Tenia claríssim, molt clar, que la vida de fotògraf de premsa es havia acabat. Vaig fer jo a mi mateix el repte de que la fotografia m'havia de servir com a eina per treballar cada dia l'ictus, per superar-lo. Segurament no faré mai més res que s'acosti al periodisme, però segurament, i fins a la fi dels meus dies, no penso deixar mai d'anar pel món amb una màquina de fotografia a sobre. Premi a la millor fotografia de premsa. Bé, doncs, ara és l'últim dels guardons. La fotografia ha estat un any més, la categoria amb més participació. S'hi han rebut fins a 45 treballs, però aquests són els finalistes. Jordi Borràs Abelló per Marina Vilalta, de Gana de Pastors, publicada a La Mira, per la força que transmet la imatge de la figura protagonista. Pau de la Calle Argelers per Les cures de la pàtria. Una fotografia no publicada amb una excel·lent composició d'elements i il·luminació. Bueno, farà entrega del premi al president de la Diputació, el senyor Miquel Noguer, que ja coneixem perfectament. Bon vespre de nou. El premi a la millor fotografia de premsa és per a Pau de la Calle per Les cures de la pàtria. Improvisaré una mica i seré breu, Marc, tranquil, perquè tranquil, no sabia que guanyaria. Primer, agrair a la Diputació de Girona i al Col·legi de Periodistes per organitzar aquests premis i agrair també a la Fundació Santuari Gaia per la feina que fan pels animals i per obrir-me les portes al santuari per poder fer aquest reportatge. I res, agrair-ho a tots vosaltres, a felicitar el Jordi Borràs i els altres participants. I res, moltes gràcies. Escolta, i fins aquí els 14ens premis. Carles Rahola, enhorabona a tots els guanyadors, guanyadors i guanyadoris i també a tots els finalistes. Ara, abans de marxar, farem aquell pollastre que és fer-se les fotos de grup, comprens? I llavors, a veure, això com anirà? Primer farem la foto de grup amb els premiats i prou, i després, naturalment, farem la foto de grup amb les autoritats. Esclar que sí. Moltes gràcies a tots vostès, senyors i senyors, que ens heu acompanyat aquí, a l'Auditori de Girona, també a les persones que ens han seguit des de TV Girona.
Que vagi molt bé. Fins l'any vinent, si us plau. Els guanyadors... Els guanyadors s'hi poden anar pujant a fer-se la foto. Tino, puja. Finalistes, si ets finalista, puja a fer-te la foto. Ara!